Feia 18 anys i 9 mesos que aquest metge no veia aquesta infermera i ella aprofita la vinentesa per comunicar-li que tenen un fill de 18 anys. Que vam tenir un fill. Va ser culpa meva. Estúpida. Com pot la infermera quedar-se amb les coses? Home, tampoc diu massa de l'astúcia d'un metge, no trobes? Tot no, la veritat. És l'arrencada dels bojos del bisturí i la presenten com un antídot contra el pessimisme d'aquest temps. Teatre per repensar, per riure i per passar una hora 35 crec que passa molt ràpid i anar cap a casa una miqueta millor. És molt dur perquè fas assajos per fer-ho bé, però els companys ja no riuen, no riem de nosaltres. I clar, arriba un punt que dius, ho faig bé, ho faig malament, i portem unes prèvies ja, 3 o 4 funcions en públic, i estem veient que riu realment molt. Aquest vodevil firmat pel mestre de la comèdia, Ray Cooney, s'enlaira fins a nivells delirants. Estamos recogiendo firmas para una ONG que se llama Los percebes también son personas. Y he visto al chico y digo, hola chico, ¿tienes calcio? És una miseria absoluta. Comença com una cosa més o menys normal, es va pensant. I és, per mi, el primer vodevil que veig i que faig que agafa tons molt surrealistes. I jo sóc molt fan de l'humor surrealista. Aquesta obra es va estrenar fa 40 anys. Per refrescar-la, el seu director, Àngel Llàcer, incorpora ingredients locals i de l'actualitat. I és que ni els bojos del bisturí són aliens a les retallades sanitàries.